Nosaltres el que treballem en el síndic és la participació dels adolescents i ells ens ajuden a conèixer els problemes i poder-la treballar millor a partir de la seva vivència i la seva opinió. I aquest any estem treballant la salut mental. La salut mental infantil i adolescent és un tema que preocupa, que la treballem també amb els nostres companys, col·legues d'altres països europeus, que també treballen amb adolescents. Totes les conclusions a les que arribem en aquestes sessions de treball, que avui hem tingut l'ocasió i el plaer de treballar amb adolescents.cat, doncs ens serviran per també posar-les en comú amb altres joves d'altres països europeus per tal de veure quins són els problemes de salut mental, com els adolescents i els joves viuen la salut mental i quines propostes també des de la seva perspectiva ens poden ajudar a resoldre i ajudar-los i per tenir una salut mental i emocional plena. Me parece muy interesante ya que aprende muchas cosas de las que antes no tenías en cuenta. Y me voy con una sensación de que si veo a alguien en mi entorno que necesita ayuda, tengo que ofrecerle mi ayuda para que pueda salir de los problemas que tenga. Hi ha més problemes mentals dels que ens pensem. Ens pensem que tenim la informació de tot, que sabem els problemes que hi ha, i no, en veritat hi ha molts que encara no en coneixem. I avui m'he adonat de que encara no tenim informació i encara no coneixem tants problemes com els que hi ha al nostre entorn. Al meu entorn, persones que ho pateixen i realment no em poso la seva pell. És difícil posar-se en la pell d'aquesta persona, llavors has de conèixer realment el seu trastorn per posar-te en la pell. Ells mateixos són conscients, primer, que no tenen prou informació, però saben que existeixen els problemes. Han sortit problemes de drogues, d'anorèxia, de depressions, de trastorns de conducta. És a dir, ells mateixos veuen que en el seu voltant, i ells mateixos, tenen algunes, diguem, problemes o situacions que fan que no tinguin una salut mental plena, però el que els hi falta és saber on poden anar a demanar ajuda. A les escoles creuen la gent que estem molt ben educats, sortim d'allà, i no és veritat, en aquest tema de la salut mental no ens diuen res. És cert que ens poden parlar de l'alcohol, que també està dintre d'aquesta part, però problemes de conducta, anorèxia, bulímia, no estem ben informats d'això. I ens cal informació perquè ens pensem que ho sabem tot. I a més als col·legis és més important la nota que la persona. Educació emocional. Als instituts no es tracta gens i molaria que es canviés una mica l'educació en aquest sentit, que fos una mica més personal per l'alumne. El que està més extès, les drogues. Avui en dia, als 14 anys, és normal anar-se'n de festa fins a les 6 del matí i pillar un com etílic, i ho veuen normal. I el que més em sorprèn és que els pares no facin res. El treball amb els adolescents, crec, sempre ens ajudarà a trobar les millors solucions per resoldre'ls.